Molt bon dia a totes i a tots. Gràcies a tots els mitjans de comunicació que una vegada més ens acompanyeu per a donar cobertura de les convocatòries que fem des de l'Ajuntament de Benicarló i en aquesta ocasió davant d'una cita molt important, sens dubte de les més esperades en el context de la Setmana dels Premis Literaris que encetem tot just avui per a donar a conèixer a tots els guanyadors. Tinc la sort d'acompanyar en aquesta taula la senyora alcaldessa, Charo Miralles, i el director científic d'Onada Edicions, Miquel Àngel Pradilla, que després també intervendran durant el transcurs d'aquest acte. No ens volem oblidar d'agrair en primer lloc la importància capital que tenen els patrocinis que fan possible les edicions any rere any dels Premis Internacionals Literaris Ciutat de Benicarló. Parlem d'IFF, Ineos Composites i Caixa Benicarló. Tot seguit, el que faré jo serà anunciar quins han sigut els guanyadors de la setena ja edició dels Premis Literaris, si contemplem aquelles dues primeres que en l'àlbum il·lustrat infantil van tindre ja fa 7 anys. Procedixo, doncs, a llegir l'acta del jurat. Acta de l'atorgament dels Premis Literaris Internacionals Ciutat de Benicarló 2020. A Benicarló, 16 d'octubre de 2020, es reuneix a la seu d'Editorial Onada Edicions, sota la presidència del regidor delegat de Cultura, Patrimoni i Museus, els membres del jurat convocats per a emetre els veredictes dels Premis Literaris Internacionals Ciutat de Benicarló 2020. En primer lloc, el jurat del primer Premi de Narrativa Juvenil, format per Núria Cadenes, Margarida Aritzeda i Aina García Carbó, valorats els treballs presentats, acorda per unanimitat concedir el primer Premi de Narrativa Juvenil Ciutat de Benicarló a l'obra El mag de Mont-ros. Una vegada oberta la plica, el guanyador és Josep Vicent Miralles Piles. Bon dia a tots i a totes, el meu nom és Vicent Miralles i sóc l'autor de la novel·la titulada El mag de Mont-ros i estic encantat de saludar-vos des d'ací, des de la costa de Xàbia. El primer que vull fer és agrair a l'Ajuntament de Benicarló i també a l'editorial Onada el haver proposat i l'haver impulsat aquests premis que són tan importants i que a mi personalment em fan tantíssima il·lusió. El mag de Mont-ros és una novel·la d'aventures, una novel·la que vol ser canònica i clàssica d'aventures. Comença en el far d'Escurdiners, en la costa est d'Escòcia, on el pitjor mag del món i el seu nebot es veran obligats a recórrer el món per tal de viure apassionants aventures. S'hauran d'enfrontar a fantasmes, s'hauran d'enfrontar als pirates, coneixeran la costa de Maracaibo i, sobretot, s'hauran d'enfrontar als secrets i als desitjos més profunds de la seva vida. I res, que jo tinc moltíssimes ganes ja de compartir-la amb tots vosaltres, d'estar el dia 24 en Benicarló i que junts puguem celebrar i puguem gaudir esta gran nit de les lletres valencianes. Moltíssimes gràcies, de nou, a l'Ajuntament de Benicarló i a l'editorial Onada, perquè aixina, llibre a llibre, pàgina a pàgina, és com els valencians i les valencianes fem excel·lent el nostre país. En segon lloc, el jurat del 5è Premi de Llibre de Cuina, Salut i Sostenibilitat, format per Josep Sucarrats, Jaume Viarnés i Juanjo Roda, valorats els treballs presentats, acorda per unanimitat concedir el 5è Premi de Llibre de Cuina, Salut i Sostenibilitat, Ciutat de Benicarló, a l'obra Cocina a Bordo, Alimentación, Salud y Sostenibilidad en las largas travesías marítimas del siglo de las luces. Una vegada oberta la plica, el guanyador és Vicente Ruiz García. Hola, soy Vicente Ruiz García, profesor de Historia e investigador en temas de Historia Naval. Quisiera manifestar la alegría que supone y el honor el haber sido galardonado con el premio al mejor libro de cocina dentro de los premios internacionales literarios Ciudad de Benicarló. El jurado ha tenido a bien el otorgarme este galardón por un trabajo titulado Cocina a Bordo, Alimentación, Salud y Sostenibilidad en las grandes travesías marítimas del siglo de las luces.
El trabajo aborda las dificultades de la alimentación dentro de los grandes veleros del siglo XVIII. Pero además de estas dificultades, el libro incorpora una novedad. Y es que dentro de la alimentación de los grandes veleros del siglo de las luces, podemos encontrar al paradigma de la cocina sostenible, a un ejemplo de dieta mediterránea. Espero que los lectores puedan descubrirlo muy pronto y nos vemos próximamente en Benicarló. Desde Úbeda, desde Andalucía, un cordial saludo. En tercer lloc, el jurat del cinquè Premi de Divulgació Científica i del Coneixement, format per Francesc Mullas Remolar, Salvador Massip i Víctor Ferrer, valorats els treballs presentats, acorda per unanimitat concedir el cinquè Premi de Divulgació Científica i del Coneixement Ciutat de Benicarló a l'obra Té Consciència. Una vegada oberta l'aplica, la guanyadora és Amira Fernández Ramos. Hola a todos. Bueno, yo soy Amira Fernández y soy la escritora de Té Consciència. Té Consciència es un libro de divulgación científica, aunque realmente a mí me gustaría definirlo como una filosofía científica, una forma de contar mis vivencias como científica precaria y cuestionándome siempre todo de este planeta, ¿no? Escribo sobre microorganismos, sobre microbiota, sobre el planeta, el medio ambiente, sobre los microplásticos y sobre el modo de vida que hemos adoptado los seres humanos a día de hoy. Es decir, ¿a dónde vamos? ¿Es a dónde queremos ir? ¿Y estaríamos a tiempo de cambiar todo esto? Todo esto supone también una de las experiencias que hemos vivido en primera persona, que ha sido una pandemia. A mí esta pandemia me pilló en mitad de este proyecto y fue como un empujón a dedicarme al 100%. Lo disfruté muchísimo. Cada palabra que leía, que había escrito, me inspiraba para seguir y para no detenerme, como si alguien me estuviera dando cuerda por detrás. Y cuando terminó el estado de alarma, pues pude bajar a casa, aquí en Valencia, y pues terminé Té Consciència. Y claro, dije, esto no quiero que se quede aquí, como un archivo más en mi ordenador. Quiero hacerlo real. Y entonces vi las bases para el concurso de divulgación científica aquí en Benicarló y dije, bueno, pues vamos a probar. Y probando, pues resulta que el sueño se ha hecho realidad y un sueño que espero que sea pues el principio de Té Consciència y que sea pues una forma también de hacer reflexionar y cuestionarse algunas de las situaciones actuales a quien tenga un ratito para leerlo. Yo lo he disfrutado mucho y eso creo que se puede notar y espero que quien lo lea lo disfrute igual, porque si algo tenemos los científicos es una vocación incurable y esa vocación yo la palpo también sobre lo que escribo y espero que el día de mañana pueda dedicarme al 100% a ello. Entonces, nada, espero que nos veamos pronto y un besito. ¡Mua! I per últim, el jurat del 7è Premi Internacional d'Àlbum Infantil Il·lustrat, format per Verònica Cantó, Oblit Baseiria i Paula Pérez de Lanuza, valorats els treballs presentats, acorda per unanimitat concedir el 7è Premi Internacional d'Àlbum Infantil Il·lustrat Ciutat de Benicarló a l'obra La Gran Festa. Una vegada oberta l'aplica, els guanyadors són Jordi Gastó Jaén, autor, i Cristian Inaraja Genís, il·lustrador. S'alça la sessió a les 2 hores del 16 d'octubre de 2020. Hola, som en Jordi Gastó, autor, i en Cristian Inaraja, il·lustrador de l'àlbum La Gran Festa.
Abans que res, volem agrair al jurat, a l'Ajuntament de Benicarló i a Onada Edicions que hagi premiat aquest àlbum en els Premis Literaris Internacionals Ciutats de Benicarló. Estem molt contents i molt agraïts. La Gran Festa és un àlbum que de manera àgil i molt visual explica la història d'uns personatges reunits per celebrar una gran festa. A mitja festa, un dels personatges llença una pregunta innocent. Algú sap què estem celebrant? A partir d'aquí, tots els convidats intentaran entendre, cadascú a la seva manera, per què o per qui estan celebrant aquesta festa. La Gran Festa és un àlbum que de manera divertida parla sobre el sentit de la nostra existència en aquest món i de com cada dia, cada sortida de sol, pot ser un bon motiu per celebrar la vida. Bé, pel que fa a les il·lustracions, jo el que vaig fer va ser intentar construir les pàgines com si fossin una mena de divertimento. I d'aquesta manera vaig crear els personatges, que n'hi apareixen molts, gairebé de manera automàtica, tal com sortien del llapis, els vaig posar tots dins la mateixa casa i simplement vaig decorar l'espai per convertir aquell espai en un gran embalat per celebrar-hi una festa. A partir d'aquí creiem que l'àlbum ha quedat superxulo, molt divertit i sobretot molt fresc. Nosaltres estem molt contents. Doncs moltes gràcies i esperem que ens veiem ben aviat. Bé, bon dia a tothom. Deixeu-me dir-vos d'entrada que és un plaer poder participar en l'acte en què es fa públics els noms dels treballs guanyadors dels Premis Literaris Ciutat de Benicarló i dels seus autors. Jo diria que avui, més enllà de la gala de lliurament, que es fa efectiu el premi, es fa efectiu el lliurament del premi, avui és un dia clau, no? És el dia que sabem de tota la participació aquests llibres que han estat destacats pels jurats. A mi em pertoca, com a coordinador dels quatre jurats, de fer-vos cinc cèntims, efectivament, com deia Pedro, de les obres i dels autors. Ho faré d'una manera telegràfica, però perquè tingueu certament una idea, tot i reiterar probablement alguna de les coses que els seus autors en els vídeos ja us han dit. Mireu, començarem per el Mag de Montrose, de Josep Vicent Miralles Piles, que és el premi del llibre de narrativa juvenil, que és un llibre, que és un premi que enguany el convoquem per primera vegada. I la primera cosa que m'agradaria destacar, perquè crec que és clau, com n'és de fonamental poder activar premis d'aquestes característiques per intentar potenciar allò que avui ens convé moltíssim, no? Que és el gust per la lectura, fer que la població jove, que és el ciutadà del demà, tinga, a més d'esta cultura audiovisual tan exacerbada en què es mouen, uns referents de caràcter cultural vinculats al llibre. Això és clau, fer nous lectors i és bo poder-los oferir bona literatura. I la literatura que ofereix l'obra premiada, el Mag de Montrose, és bona literatura. És una literatura, jo diria, destinada sobretot a gent de primer cicle d'ESO. Si parlem de literatura de prescripció, és un llibre molt adequat per a unes edats en què es trobaran amb un llibre, com ha dit l'autor, clàssic, clàssic d'aventures. Em recorden molts moments als Pirates del Carib, posem per cas, però és una acció trepidant, molt ben travada, amb una linealitat de discurs molt ben desenvolupada i amb un model lingüístic de proximitat que sense cap mena de dubte crec que atraurà moltíssim al jovent que s'hi enfrontarà. Jo també ho he fet i també m'ha atret, he estat capaç de llegir-me el llibre d'una glopada, he fet una regressió a èpoques anteriors i certament el llibre m'ha encantat. Per tant, tenim en el Premi de Literatura Juvenil un magnífic premi. El segon premi és el del llibre gastronòmic, Cocina a bordo, alimentació, salut i sostenibilitat, de Vicente Ruiz García. Com diu el subtítol, el llibre s'adequa molt bé a les bases del renovat premi de llibre gastronòmic. Estem parlant, per tant, d'alimentació, salut i sostenibilitat. Alimentació, salut i sostenibilitat. De la cocina a bordo, és a dir, del ranxo a la barca, ja en vam parlar en un premi anterior, crec que era de l'any 18, de Juanjo Roda, un dels membres, en definitiva, del jurat del premi,
Un llibre, vull destacar-vos, que va ser, se li va concedir el premi al millor llibre editat a la Comunitat Valenciana. Ja n'havíem parlat. La singularitat, la novetat del llibre de Vicente Ruiz García és que ens ofereix una mirada reculada en el temps. Estem parlant des de la historiografia. Ens situa en el segle XVIII, l'anomenat segle de les llums. I aquí ens explica les característiques de la cuina que ha d'alimentar les tripulacions dels grans velers de l'armada espanyola i del que en deien, no, dels mercants de les Índies. Ens explica les singularitats i els problemes, ens relata la proesa que suposava alimentar i sobretot preservar la salut dels navegants de les grans travessies marítimes del moment. Ara bé, més enllà de les adversitats, de les mancances, d'aquest tipus d'alimentació, l'autor destaca, i això crec que és especialment important, la relació d'aquesta alimentació amb la dieta mediterrània i la cuina sostenible. Aquesta és la veritable tesi de l'autor, que estem davant d'un precedent destacat en l'establiment d'això que avui anomenem cuina sostenible i dieta mediterrània. Per tant, és una lectura que sorprendrà el lector interessat, òbviament, tal com ho ha fet als membres del jurat que li han atorgat el premi. De l'autor us he de dir que és un autor que té una extensa bibliografia al darrere. Ell és professor de secundària, però està en molts organismes d'assessorament universitari. Ha guanyat una gran quantitat de premis. No us relataré, diguem-ne, la bibliografia extensa que té, que és important. És una persona, per tant, molt vinculada al món del llibre i també ha estat premiat, com us he dit, en múltiples ocasions. Bé, el tercer premi és el de divulgació científica i del coneixement. Divulgació científica i del coneixement. Fixeu-vos que estem parlant una mica de la fusió del premi de literatura científica, divulgació científica i el de memorialística. Jo diria que el llibre en qüestió hi encaixa plenament. Té consciència, és de la biotecnòloga valenciana Amira Fernández Ramos, i el leitmotiv del llibre és sobreviure fent ciència, cosa que no és gens fàcil, sobreviure fent ciència. L'autora, ja ho heu vist en el vídeo, no arriba a la trentena d'anys, i en l'obra planteja tot de qüestions que li han anat suscitant una trajectòria farcida de dificultats, no? Una trajectòria amb l'horitzó de consolidar la seva devoció, la seva devoció per fer ciència. D'alguna manera podríem dir que el recurs memorialístic acaba sent ella un objecte d'introspecció, té una simbiosi molt clara amb l'altre gran focus del premi, que és la divulgació científica. Divulgació científica i del coneixement. No penseu que és literatura del jo, no és aquell assaig en què un parla d'un, bàsicament. L'autora parla de moltes altres coses, parla de moltes altres coses. Jo diria que l'autora és una mica el motiu i l'excusa per relatar el seu compromís amb el món de la ciència, amb la societat i amb el planeta. Per tant, és un treball molt interessant que té un rerefons que jo no voldria deixar de destacar, que és la precarietat, la precarietat de la ciència. Una precarietat tan gran com la necessitat que tenim d'impulsar-la. Els mateixos membres del jurat, dos els tenim desplaçats a Anglaterra. És a dir, estem exportant ciència, alguna cosa no estem fent bé. I això jo diria que és especialment important en uns moments, en uns temps que requereixen més activitat neuronal i menys ocurrències estrafolàries. I acabaré amb el premi d'àlbum infantil il·lustrat, no? El degà dels nostres premis, la setena edició. El narrador ha estat Jordi Gastó i l'il·lustrador ha estat Cristian Inaraja. De Jordi Gastó us he de dir que ha estudiat Història de l'Art i Restauració, és un home que ha fet d'escriptor, guionista i director escènic, amb obres traduïdes a d'altres obres, d'autoria pròpia, amb estrenes a Espanya i França. Es dedica fonamentalment a la música clàssica, ara faceta que compagina amb la literatura, a més de col·laborar amb revistes de literatura infantil.
I Cristian Inaraja és un il·lustrador molt reconegut, amb un centenar de llibres publicats a les principals editorials, traduït a diferents llengües. Jo us destacaria, per exemple, que l'any 2019 va obtindre el Premi Nacional al millor llibre editat a nivell espanyol i, per exemple, que l'any 2013 va guanyar el Premi Internacional Compostela d'Àlbum Infantil Il·lustrat el 2018, perdoneu, que és un premi de molt reconegut, impulsat per una de les editorials més potents en l'àmbit de la il·lustració, com és Calandraca. Per tant, estem davant d'una obra, jo diria, molt interessant. Mireu, de tot el conjunt de bondats que té el treball que han presentat, jo en destacaria bàsicament una. Els que heu anat seguint una mica les obres guanyadores dels diferents certàmens, no? Dels premis d'àlbum infantil il·lustrat, crec que estareu amb mi a l'hora de valorar que les propostes que s'han fet a partir d'il·lustracions molt elaborades, altament, jo diria, reconegudes, apreciades pel públic adult. La proposta d'enguany, en aquest sentit, és trencadora, és això que en diuen disruptiva avui en dia, perquè situa el focus clarament en un públic infantil que estic més que convençut que s'ho passarà d'allò més bé amb unes il·lustracions especials, unes il·lustracions fresques, modernes, divertides i una història que li va de bracet, una història que és una mena de metàfora de la societat actual. Fixeu-vos, deixeu-me anar cap al concepte de societat líquida, aquella societat basada en l'individualisme, on l'individu acaba desconcertant-se quan s'ha de socialitzar. Doncs bé, la història que ens explica és una mica la gestió d'un caos de personatges que es troben en un determinat moment. Il·lustracions precioses i una història certament molt original. Bé, aquest seria el dibuix de les quatre obres i dels diversos autors que les han elaborades. Des d'una edicions hem de dir que la nostra satisfacció és extraordinària pel conjunt de treballs que han estat guardonats. Demostren una vegada més que cada cop més tenim més capacitat d'atracció de talent. Les biografies, les biobibliografies, en definitiva, dels guanyadors ens ho demostren. I un any més tindrem una anyada bibliogràfica d'excel·lència. I deixeu-me acabar reiterant la gratitud d'una banda a l'Ajuntament de Benicarló com a pal de paller, com a nucli aglutinador del que és una proposta cultural tan important i al conjunt d'empreses que hi ha al darrere que fan possible que Benicarló durant tot l'any estiga associat novament a una causa noble com és la causa cultural. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Primer que res, saludar a Miquel Àngel Pradilla. Gràcies per les teves paraules, Miquel Àngel, i per supost a Pedro Manchón, en qui coincidim este cap de setmana també en alguns actes. Avui, com tots els anys, és un plaer presentar sempre els guanyadors d'estos Premis Literaris Ciutat de Benicarló, que van néixer ja fa uns anys i que cada dia, pues, com ha dit Miquel Àngel, estan més, o sigui, és un projecte que va adquirint més força i més consolidació. Hem de dir que els Premis Literaris Ciutat de Benicarló és uns premis literaris encara molt joves, si els comparem amb altres premis literaris al llarg del País Valencià o d'altres llocs de la resta de l'Estat, és uns premis que encara estem una mica, pues, repensant cada dia i reinventant, per això enguany també tenim una fusió, no?, de lo que era antes el Premi de memorialística junt el de divulgació científica. Ha aparegut enguany este primer premi de narrativa juvenil, que crec molt interessant per iniciar la lectura en aquests joves, no?, d'avui en dia, que sembla que estan només dedicats a les noves tecnologies, i crec realment important que se torni a agafar un llibre i es torni a llegir, perquè llegir sempre és
pues entrar, no?, en un món diferent i que realment t'impliques en la història de cada un dels llibres que estàs llegint i que a més després recordes com si siguessin vivències de primera persona. Crec que és un moment en el que, ja que m'està confinat uns mesos, és un moment per a tornar a llegir, no? I de fet així m'ho ha fet constar moltíssima gent, que en aquests temps de que hem estat a casa confinats i sense sortir, ha sigut un bon moment per tornar a agafar aquells llibres que teníem a les estanteries i que realment no havíem llegit, i així ha sigut. Però, com dic, els Premis Literaris Ciutat de Benicarló, que va néixer com un projecte d'excel·lència, pues, s'estan consolidant encara dia a dia. Enguany han sigut més de 100 els originals que s'han presentat per a ser valorats pel jurat. Hem de dir que li agraïm des de l'Ajuntament i en les anteriors rodes de premsa així s'ha fet realment la labor d'este jurat, la labor del jurat i la labor d'Onada Edicions per a impulsar, com dic, els Premis Literaris Ciutat de Benicarló. L'Ajuntament de Benicarló, des de sempre, ha sigut un ajuntament volcat en el tema cultural. Enguany, que ha sigut un any diferent, un any condicionat per la pandèmia, en una crisi sanitària, social i econòmica sense precedents, des del Departament de Cultura i des de la Corporació Municipal no hem deixat d'apostar per la cultura. Es va demostrar ja al llarg de l'any en les festes patronals, unes festes diferents, unes festes que han apostat per uns actes culturals, eminentment culturals, i per lo que és el talent benicarlando, cosa molt important i que a més cada dia està pues, més potenciat. I també ho demostrem en el cicle de teatre, que aquests dies també tenim programat totes les setmanes, on l'auditori, aquest auditori Pedro Mercader, pues, està al complet en el que són els aforos reduïts, però al fin i al cap també té una resposta molt positiva de tot el públic benicarlando, i ara en els Premis Literaris, Ciutat de Benicarló. És uns premis, com dic, que cada any es van reafirmant com una aposta clara per la literatura i per la creativitat. Com a alcaldessa crec que és important recordar també la necessitat de que les institucions públiques, i més concretament els ajuntaments, apostem per la cultura. Com dic, invertir en cultura és invertir en futur, és crear economia, és crear ocupació i és crear igualtat i llibertat. Vull agrair sobretot l'esforç de les empreses i de les entitats col·laboradores, que ja ho han dit tant Pedro com Miquel Àngel, però no ens cansarem de repetir. Sense la col·laboració pública-privada totes aquestes accions serien realment difícils. Agrair a INEOS, a IFF i a la Fundació Caixa Benicarló per l'aposta per aquests Premis Literaris des del primer dia, sempre han estat a costat de l'Ajuntament, i els agraïm la seva col·laboració. I només me queda ja convidar a tota la gent de Benicarló a participar en els actes que s'han programat en esta setmana, la setmana del 19 al 24 d'octubre, per a que consulten en el web municipal i en els cartells que s'han anat posant al llarg dels carrers de Benicarló, i que assistisquen en totes les possibilitats, en totes les mesures de seguretat també, en aquests actes de la Setmana dels Premis Culturals. Com diem, aquests actes estan marcats per les restriccions obligades per la Covid-19, però hem intentat que els actes estiguin a l'alçada. Tindrem teatre, exposicions i presentació dels llibres guanyadors de l'edició de l'any passat. Així és que crec que és una setmana molt atractiva, una setmana on Benicarló continuarà sent l'epicentre de la cultura comarcal i, per què no dir-ho, la cultura de tot el País Valencià. I si és que convidem a tota la gent que participi en els actes i convidem a la gent també que assistisca al lliurament de premis, a la gran gala del lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Benicarló el dissabte dia 24, aquí en aquestes instal·lacions de l'Auditori Pedro Mercader de Benicarló. Gràcies a tots.